que tots en siguem més conscients. I per això és important, i aprofito per agrair a la Fundació Pasqual Maragall especialment i a l'Ajuntament de Barcelona, sense la seva col·laboració no seria possible fer això, agrair que ens haguéssim posat d'acord, que ens haguéssim posat d'acord per aquest tema. Sens dubte, el tema de la recerca és un àmbit que la Fundació li vol donar molta importància i ho esteu veient aquests dies amb una campanya que també estem portant a terme als mitjans de comunicació en què diem els recercadors, els investigadors, sou els imprescindibles. I això és el que volem també d'alguna manera dir avui. Avui, Fundació Pasqual Maragall, sou imprescindibles per nosaltres. I bàsicament animar-vos a que difongueu aquesta acció, que difongueu la realitat de la malaltia de l'Alzheimer i sobretot l'esperança que invertint en recerca tindrem aquesta capacitat de vèncer-la.